quan em van posar aquell horrible morrió. No diguis més. Sé que et refereixes. Tietes, gats, morrions... Bé, això et passa per lligar-te a una sola família. Tu no en tens de família? Una per cada dia. El millor és que no pertanyo a cap d'elles. La veritat és que no entenc res. És senzill, veuràs. Escolta. Alguna cosa em diu que és l'hora de sopar. Vine, veuràs a què em refereixo. Aquí viuen els Surs, i el bufó Pirsi, que sóc jo, Bumbo, és la meva casa dels dilluns. Casa dels dilluns? Ja, perquè els dilluns mamà Sur cuina mísers. Deliciós. A la casa del Sol Brian viu Mike, que sóc jo de nou, Bumbo. Vinc tots els dimarts. Tots els dimarts? Sí, aquest dia papà O'Brien prepara estofat per llepar-se els dits. Veuràs, bombonet, quan és lliure i aventurer, bé, només prens el millor de la vida. Ei, Tonis, esclar! Un lloc especial per una ocasió molt especial. No, per aquí tinc la meva entrada privada. Espera. Un momento, per favore, hi vaig presto. Però què passa? Que m'estan prenent el pèl? Oh, l'encisador! On t'havies ficat? Ei, Joe, mira que ha vingut! Ves per on? L'encisador! Ei! Joe, porta uns ossos pel nostre amico abans que em cruspeixi! Capisco, Toni, capisco! Un os pel gos! Què? Què hi tenim aquí? Joe, mira, l'encisador té una nova parella. Ai, mamma mia! Quina cocker spanner més bufona! És tota una dama, amico. Accepta el consell d'Antoni i queda't amb aquesta. Aquesta? Aquesta! Aquest Tonis. Tu saps, encara no parla ben l'espanyol. Bé, primer pararem taula. Marxant els ossos al pesto! Sí, els ossos. Ossos? Però tu què et passa, Joe? Porca misèria! Aquesta notte voglio oferir al nostre amico el millor de la casa. Bene, tu sei il capo. I bé, què els hi puc oferir? A la carta? Pasta, potser? D'accordo. Ehi, Joe! Nostro amico desitja que els hi facis els spaghetti speciali amb la carn abbastanza cuita. Toni, però els gossos no parlen! L'encisador m'ha parlat a mi! Va bene, t'ha parlato tu! Tu sei il capo, mamma mia, io che devo fare per mangiare? Pronto, eccole qua, le migliori spaghetti della città. Aquesta és la nit de misteri infinit que anomenen bella notte. Brillen els cels amb els ulls plens d'estels en aquesta bella notte. Ben a prop de qui estimes viuràs la màgia d'una nit d'estiu ha inspirat l'amor naixent. Aquesta és la nit, en el cel està escrit, l'anomena
Oh, Déu meu, Passa alguna cosa, bombó? s'està fent de dia. Sí? Així és. Per què? Ja fa hores que hauria d'haver arribat a casa. Perquè encara creus en aquesta famosa lealtat canina de la qual tothom parla? Vinga, bombó, obre els ulls. Que obri els meus ulls? Una vida de gos pot ser molt millor. T'ho mostraré. Mira allà baix i digues què veus. Doncs veig cases molt boniques, amb jardins i tanques. Exacte, una vida amb cadenes. Mira de nou, bombó. Hi ha un gran tros de món allà baix, sense tanques que el delimiten, on dos gossos poden viure aventures i emocions, i darrere d'aquests turons, qui sap quantes experiències meravelloses. I tot és nostre per gaudir-lo. Tot nostre. Això sembla meravellós. Però qui cuidarà el nadó? Tu guanyes. Anem, et portaré a casa.